després de 10 anys segurament que han canviat doncs, el tractament doncs, dels residus, el model, i demanem doncs, que s'obri una altra vegada un debat, un diàleg entre tots els municipis i també la Generalitat, com comentava abans, que s'impliqui també a donar aquesta solució i que esbrinem doncs, altres alternatives. Benvinguts a les notícies. Són les paraules de l'alcalde de Sant Jaume de Llierca, Jordi Cargol, que creu que el govern català ha d'intervenir en el conflicte sobre la planta de triatge de la Garrotxa. El batlle fa mesos que vol reunir-se amb el conseller de Territori, Damià Calvet, però fins ara no li ha estat possible. Avui escoltaran la posició de l'alcalde en aquest conflicte, en un dia en què els explicarem aquestes altres informacions. Els tres instituts pilot van començar aquest dilluns la posada en funcionament del sistema híbrid per limitar la presència d'alumnes a les aules. L'estat actual de la pandèmia, lligat a les mesures, ha obligat ensenyament a prendre decisions sobre com impartir les classes als ensenyaments postobligatoris. De moment, l'Institut Montse Copa valora positivament la mesura. Les dades de la Fundació EMIS quantifiquen en 21.000 les persones que han entrat de forma controlada als gorgs de les Planes d'Hostoles durant la temporada. L'Ajuntament es mostra satisfet de la regulació que han dut a terme i creuen que han aconseguit evitar la massificació d'altres anys. La Unió Esportiva Olot visita el Cornellà aquest dimecres en partit de Lliga. Raúl Garrido insisteix en la importància d'estar tranquils, tot i les situacions que genera la pandèmia, com el fet d'haver de jugar partits entre setmana. Un missatge que vol que tinguin present no només l'equip, sinó tot el que envolta el club. L'alcalde de Sant Jaume de Llierca, Jordi Cargol, ha parlat a Olot Televisió després que l'Ajuntament fes públic un comunicat en què demana ajuda a la Generalitat per desencallar la ubicació de la futura planta de triatge comarcal. El debat fa més d'una dècada que dura. Cargol no descarta portar als tribunals el nou pla especial del Consell a qui exigeix que aturi els tràmits. L'Ajuntament de Sant Jaume de Llierca ha demanat la implicació de la Generalitat i del mateix conseller de Territori i Sostenibilitat, Damià Calvet, per buscar una solució al conflicte de la planta de triatge de la Garrotxa, projectada als terrenys de Can Coma de Baix, en contra de la voluntat del municipi. L'alcalde assegura que després de la sentència del TSJ i de l'aprovació d'un nou pla especial urbanístic per part del Consell per poder mantenir la mateixa ubicació, veu pràcticament impossible un acord i creu que és el govern català qui ha de pronunciar-se sobre la planificació i finançament de l'equipament. Amb el conseller fa temps que intentem poder parlar amb ell. De moment no ha estat possible, però sí que el que volem doncs, és tenir una conversa amb ell a nivell doncs, d'Ajuntament, explicar-los el fet de per què la planta no ha d'anar a Sant Jaume de Llierca, per totes les raons que hem anat explicant durant els darrers anys, i demanem doncs, que la Generalitat doncs, ens ajudi a la comarca a poder arribar a una solució. L'alcalde assegura que no vol polititzar la qüestió i exigeix al Consell Comarcal de la Garrotxa que aturi la tramitació del nou pla especial urbanístic mentre l'anterior estigui encara pendent del recurs de cassació que ha presentat el consistori. No en faré mai política jo d'aquest tema, perquè és una qüestió molt, molt tècnica, però és una necessitat que tenim a la comarca. Que després de 10 anys segurament que han canviat doncs, el tractament doncs, dels residus, el model, i demanem doncs, que s'obri una altra vegada un debat, un diàleg entre tots els municipis i també la Generalitat, com comentava abans, que s'impliqui també a donar aquesta solució i que esbrinem doncs, altres alternatives. Al mateix temps que confia que el Tribunal Suprem els doni la raó, l'Ajuntament de Sant Jaume no descarta portar als tribunals el nou pla especial amb un altre recurs contenciós administratiu. Actualitzem com cada dia a aquesta hora la situació epidemiològica a la Garrotxa a causa de la Covid-19. En el període comprès entre el 31 d'octubre i el 6 de novembre, la taxa de positivitat a la comarca, el nombre de positius per les proves diagnòstiques realitzades, ha baixat respecte a les setmanes anteriors, fins a un 11,67%. De fet, a principis de la setmana passada, la positivitat voltava al 17%. La velocitat de reproducció també ha disminuït a 0,88. Pel que fa al risc de rebrot, se situa en aquests moments a 813, molt inferior als 1.368 punts que registrava del 17 al 23 d'octubre. Pel que fa a l'afectació de la pandèmia a les aules garrotxines, en aquests moments hi ha 22 grups confinats a la comarca amb prop de 500 persones seguint el protocol d'aïllament. Destaquen els 8 grups de l'Institut La Garrotxa, 5 més que ahir, amb 171 persones confinades per la detecció d'11 positius.
Un grup de 12 persones a l'escola Ventallat de la Vall d'en Bas i un altre grup més amb 9 persones seguint el protocol d'aïllament per la detecció d'un positiu a la llar d'infants de la Canya. En aquest context, els instituts d'Olot han començat aquest dilluns a posar en funcionament el sistema híbrid entre presencialitat i classes telemàtiques per limitar la presència d'alumnes a les aules. L'estat actual de la pandèmia, lligat a les mesures de restricció, ha obligat a ensenyament a prendre decisions sobre com impartir les classes als ensenyaments postobligatoris. De moment, l'Institut Montse Copa d'Olot està valorant positivament la mesura. Aquest dimarts a l'Institut Montse Copa d'Olot hi falten prop d'un centenar d'alumnes. I és que les noves mesures aprovades pel govern per combatre la Covid han instat a l'institut a implantar un model virtual o híbrid a batxillerat i cicles formatius, fins com a mínim les vacances de Nadal. Els tres centres de secundària d'Olot, l'Institut Garrotxa, el Bosc de la Coma i el Montse Copa, s'han adaptat a les mesures seguint el mateix model. Mantindre molt clar que faríem un 50% de presencialitat. Vam tindre molt clar que començaríem tots tres instituts el mateix dia, per tant hem començat aquesta setmana, el dilluns hem començat tots tres instituts a fer-ho d'aquesta manera. I després també teníem molt clar que no faríem grups partits, sinó que seria el grup sencer el que vindria o es quedaria a casa. A l'Institut Montse Copa han optat per la presencialitat alterna, és a dir, els alumnes estan dia sí i dia no al centre. Els altres dos instituts de la ciutat han optat pel 3+2, és a dir, els alumnes aniran a classe 3 dies a la setmana i la resta seguiran la docència des de casa. I la veritat és que portem 2 dies, com aquí que diu, van ser ahir, i la veritat és que molt bé, la veritat és que estem molt contents. I així com el curs passat, aquesta sensació una mica de caos, no? Vull dir que segurament és una situació que ens va superar a tothom i que tothom amb molt bones intencions va fer el millor que pensava que s'havia de fer, no? Jo crec que ara aquest cop el tenim una mica més lligat. Segurament tenim una capacitat de reacció més àgil i sobretot jo crec que se n'aprèn dels errors. Aquest sistema híbrid a batxillerat i cicle s'allargarà de moment fins al 21 de desembre, tot i que depenent de la situació epidemiològica del país, pot ser que la situació s'allargui passat les vacances de Nadal. Canviem de qüestió. Les dades de la Fundació EMMIS quantifiquen en 21.000 les persones que han entrat de forma controlada als gorgs de les Planes d'Hostoles durant la temporada. L'Ajuntament es mostra satisfet de la regulació que han dut a terme i creuen que han aconseguit evitar la massificació d'altres anys. El primer cap de setmana de novembre, coincidint amb l'entrada en vigor del confinament municipal, les Planes d'Hostoles va aixecar la regulació de l'accés als gorgs del riu Brugent, que ha limitat l'aforament a 200 persones al dia amb entrada i reserva prèvia. Des del mes de juny s'ha arribat pràcticament cada dia a l'aforament màxim i més de 50.000 persones han volgut accedir a l'espai. D'aquestes, però, menys de la meitat, 21.000, han pogut gaudir-ne seguint els controls establerts. La resta, 35.000, s'han quedat sense poder-hi entrar. Aquestes dades reflecteixen, segons l'Ajuntament, que s'ha aconseguit frenar el problema de massificació que patia aquest espai d'interès natural. Ha anat molt bé aquest estiu, s'ha deixat entrar només una de cada tres persones que han vingut en el municipi, i això amb tota una regulació, fent el sistema de pagament, ens ha permès contractar persones que han estat molt a sobre del territori i puguem fer aquestes limitacions. Per tant, estem satisfets. Amb el tiquet de 3 euros que ha pagat cada visitant adult per entrar als gorgs, les Planes ha pogut sufragar totes les despeses del projecte i obtenir 3.000 euros de superàvit. Fer totes les inversions, fer tota la senyalètica, que déu-n'hi-do, estem parlant de quasi 10.000 euros més d'inversió que s'ha hagut de fer, doncs aquest superàvit que s'ha generat el reservem per fer activitats en el lleure. I això vol dir que l'any que ve els casals d'estiu, les brigades joves, seran de temàtica natural. El de les Planes va ser el primer ajuntament de la Garrotxa en aplicar mesures reguladores de la mà de la Fundació EMMIS. Espera mantenir-les almenys una altra temporada, però és conscient que la Generalitat treballa en un escenari a més llarg termini que doni eines als ajuntaments per controlar els espais més freqüentats. El Centre de Control Viari de la Generalitat de Catalunya ha informat que durant tota la nit d'aquest 11 de novembre, de les 10 de la nit del dimecres a les 6 del matí del dijous, quedarà restringida la circulació al túnel de Sant Esteve d'en Bas, a la carretera C63. Es tallarà el trànsit en dos sentits de la marxa, coincidint amb el toc de queda, i es desviarà a la carretera secundària. L'objectiu és dur a terme els treballs de neteja viària al túnel. Es donarà el cas que aquest dimecres a la nit quedaran tancats, doncs, tant els túnels de Sant Esteve d'en Bas com
als túnels de Bracons per neteja i manteniment. Aquest matí ha començat el judici dels atemptats del 17 d'agost a Barcelona i Cambrils. S'asseuen a la banqueta dels acusats Mohamed Ouli Chemlal, Driss Oukabir i Zaid Ben Yazza. Tots són els tres últims presumptes membres vius de la cèl·lula i s'enfronten a penes de 41, 36 i 8 anys de presó, respectivament. Aquest matí ha començat a l'Audiència Nacional a San Fernando de Henares el judici pels atemptats del 2017 a Barcelona i Cambrils, que van deixar 16 víctimes mortals i més de 140 ferits. La Fiscalia demana per a Mohamed Ouli Chemlal, Driss Oukabir i Zaid Ben Yazza, els tres únics presumptes membres vius de la cèl·lula, penes de 41, 36 i 8 anys de presó, respectivament, per possessió d'explosius, pertinença a banda armada i conspiració per cometre estralls terroristes, però no per assassinat. El judici està previst que duri fins poc abans de Nadal. El jutge Alfonso Guevara és qui presideix el tribunal. La sessió ha començat amb algunes tensions entre ell i un dels advocats dels acusats, que fins i tot volia abandonar la sala per estar assegut just al costat de la fiscalia. El jutge també ha impedit a diverses acusacions plantejar qüestions prèvies. Posteriorment han començat les preguntes a Mohamed Ouli, que s'ha acollit al seu dret a no declarar i s'ha remès a les declaracions prèvies que ja va fer just després dels atemptats. Tot seguit ha parlat Driss Oukabir, que només ha respost a les preguntes del seu advocat, negant qualsevol vinculació amb la cèl·lula i amb l'islamisme radical. S'han pogut veure per primer cop els vídeos que Ouli va gravar a la Casa d'Alcanar, on hi apareixen Younes Abu Yaqub, Moha Hichami i Youssef Alà, fabricant explosius i amenaçant a la societat i explícitament als Mossos d'Esquadra. Fins ara només s'havien pogut veure fotos i talls de veu d'aquests arxius. És moment per fer una pausa. A la tornada anirem fins al Firal Petit d'Olot i és que el consistori ha decidit construir una nova àrea de jocs infantils. La nova proposta es preveu que estigui llesta a principis del 2021. En esports parlarem amb el triatleta castellfollitenc Genís Grau, que va posar punt i final a la temporada aquest dissabte amb la disputa de la Copa del Món de València. I a la contraportada anirem fins a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa i és que els seus treballadors són els protagonistes d'un calendari que recapta fons per la Marató d'enguany. Tot el que es reculli es destinarà a la investigació per a la Covid-19. Tornem en uns minuts. Fins ara. L'Ajuntament d'Olot ha decidit construir una nova àrea de jocs infantils al Firal Petit. La nova proposta tindrà un cost de 69.000 euros i es preveu que estigui llesta a principis de l'any vinent. L'Ajuntament d'Olot va decidir, ara fa un any, retirar els elements instal·lats al parc infantil del Firal Petit perquè no complien la seva funció de forma convenient. Tot i això, el consistori ha decidit donar una nova oportunitat a l'espai amb una nova proposta i construir una nova àrea de jocs infantils que tindrà un cost d'aproximadament 69.000 euros. Passar a un joc menys individualista, menys individual, i passar cap a un joc més col·lectiu, que busqui la interacció constant, un joc dinàmic, no només entre la mainada que jugui, sinó també entre els diversos elements que configuraran aquesta zona de joc. Per altra banda, el que també ens permet és millorar temes de manteniment i de seguretat que sabeu que els antics jocs, a l'antiga proposta, no ens permetien. No? Per exemple, quan hi havia les festes d'altura o altres esdeveniments, que malauradament aquest any no hem pogut gaudir, però el Firal Petit és l'espai de la ciutat que permet acollir aquells esdeveniments de més afluència de públic. Aleshores, aquí ens permet millorar amb aquests paràmetres de seguretat aquesta proposta que ens demanaven quan hi havia aquests grans esdeveniments. El consistori construirà llits elàstics, un anell giratori, semiesferes de cautxú per practicar l'equilibri i un petit volcà amb desnivell que funcionarà de tobogant. Això sí, els nous elements lúdics requeriran mínimes actuacions de manteniment. Es preveu que el parc estigui enllestit a principis de l'any vinent.
Aquest 2020 els Premis 100% Emprenedors no es podran atorgar presencialment amb l'acte que es venia organitzant des del 2013. Els guardons s'anunciaran telemàticament i és previst que es faci el proper 20 de novembre. Els 10 finalistes d'aquesta 7a edició ja han estat anunciats i des d'avui a Olot Televisió iniciem un seguit de notícies sobre cadascun dels seus projectes. Cabanyes entre valls és el projecte d'Àlex López i Alfons Noguereda, finalista dels Premis. Qui no ha somiat mai, de petit, en dormir al cim d'un arbre? Fer realitat aquesta fantasia és l'objectiu del projecte Cabanyes entre Valls, impulsat per Àlex López i Alfons Noguereda de la Vall de Bianya, i que és un dels 10 finalistes dels Premis 100% Emprenedors d'enguany. El projecte ofereix un lloc on la natura, els valors ecològics, la comoditat i el disseny es combinen per crear una aventura a l'entorn d'unes sensacionals vistes a la comarca de la Garrotxa. En aquests moments tan difícils que estem passant, Cabanyes entre Valls és un lloc idíl·lic on gaudir de la natura sense riscos i amb la companyia dels que més t'estimes. El complex disposa de 4 cabanyes amb llum i bany i el paisatge rural que envolta aquestes cabanyes i les tendes de glamping converteix el lloc en un paratge idíl·lic. L'empresa proposa excursions i activitats a l'aire lliure per gaudir de l'entorn natural de la comarca. Cabanyes i tendes amb un particular encant, en la qual hi pots trobar fins i tot jacuzzis climatitzats i viure-hi una experiència única en família, en parella, amb amics o gaudint d'una sana solitud. S'acosta el Nadal i els establiments garrotxins comencen a preparar les paneres i lots de Nadal. Avui la Vinoteca ens mostra quins n'ha dissenyat. Un dia més estem aquí a la plaça Mercat, a la Vinoteca. Ens acompanya en Miquel. Miquel, hi ha moltes coses aquí a la taula. Què ens explicaràs? Mira, doncs ara volia muntar doncs, un dels lots que fem, un dels lots personalitzats amb aquestes caixes de cartró, i per veure que, és a dir, això és un exemple de tants, el muntarem un de concret aquí, però podem fer del gust de, que agradi a la persona, un tipus de vins, un altre tipus de vins, cava, sense cava, amb uns productes o amb uns altres, no? I per ensenyar doncs, que realment la presentació queda genial i que el nivell de personalització doncs, realment és molt i molt atractiu. No? Per exemple, aquí doncs, hi posem un parell de vins del Priorat, un blanc, l'abracadabra i el pam de nas, que és un vi per quedat amb un pam de nas, un fuet de la plaça Mercat d'Olot, amb la seva catxeta, això és cartró alimentari, vull dir que pot anar a estar en contacte amb l'aliment sense cap problema, té el seu espai aquí per tenir el ben posat, i un pernil ibèric de gla, de Guijuelo, de Salamanca, i llavors ens queda un espai aquí, una catxeta, per poder-hi posar diferents productes. Per exemple, unes anxoves de l'Escala, un trufat, un foie trufat, i, per exemple, el que ens agrada més a nosaltres, les conserves fetes nostres. Això són conserves esterilitzades a la nostra cuina, la cuina de tota la vida, sense additius, sense conservants, sense colorants, sense cap additiu de cap tipus, totalment natural. O sigui, per això és un popet marinat amb oli i aquí un altre, un salmó marinat, salmó fresc marinat. Això queda perfectament tancat. Tanquem la capsa i li posem una faixa. Aquí tenim una faixa de desitjo que t'agradi, però hi podem posar de diferents. Nadal amb vosaltres, felicitat, sopar amb vosaltres, o el que tu vulguis, per en Pepet, per la Maria, pels meus pares. I és una manera doncs, de fer un gran obsequi en aquestes dates doncs, que vindran ara, o per qualsevol festa, o qualsevol celebració doncs, que puguis tenir. Doncs ja ho sabeu, un lot personalitzat extraordinari aquí a la Vinoteca. També disponible en gasolina, dièsel o híbrid. Nou Ford Kuga des de 185 euros al mes. Garatge Central us ofereix aquest espai. Bon.
La Unió Esportiva Olot visita el Cornellà aquest dimecres en partit de Lliga, un dels que no va disputar-se a l'inici de la temporada a causa dels casos de positius de coronavirus detectats a les files de l'Olot. L'entrenador Raúl Garrido insisteix en la importància d'estar tranquils tot i les situacions que genera la pandèmia, un missatge que vol que tinguin present no només els membres de l'equip, sinó tothom qui l'envolta. La Unió Esportiva Olot afronta aquest dimecres el segon de tres partits en set dies, corresponent al duel de la primera jornada, la visita al Cornellà, que es va haver d'ajornar per casos positius de coronavirus. Davant la situació d'ajornament de partits i la incertesa que genera la pandèmia, ja fa dies que Raúl Garrido insisteix en la necessitat que tothom estigui tranquil, ja que tot just estan a l'inici de la Lliga. Jo insisteixo a l'entorn, a tots els que formen part del club, estar tranquils i acceptar que aquestes coses ens podien passar, ens han passat i portar-la de la millor manera. El que no pot ser és que ens guanyi l'angoixa de, hòstia, hem de guanyar partits perquè aquesta temporada és molt més curta. No, jo penso que hem d'agafar la línia que vam deixar l'any passat, que evidentment no està regalat, ens hem de tornar a guanyar a dins el camp i jo crec que si seguim a la línia que s'ha vist avui, farem una bona campanya. Garrido creu que l'equip està fent les coses bé i està preparat per afrontar aquestes situacions i afavoreix el fet de fer 5 canvis per partit. Però el duel d'aquest dimecres no hi serà Lluís Espart, pendent de l'abast de la lesió que es va fer aquest diumenge en el partit contra el Badalona. El Cornellà Unió Esportiva Olot jugarà a partir de les 12 del migdia. El triatleta castellfollitenc Genís Grau va posar punt i final a la temporada aquest dissabte amb la disputa de la Copa del Món de València. Grau analitza més que positivament aquest curs i espera fer el salt definitiu a les World Series l'any vinent. Ja sé com col·locar-me molt més bé nedant, com col·locar-me dintre el grup en bici i saber patir molt més a l'hora de córrer. Aquestes són les millores que ha dut a terme Genís Grau aquesta temporada i que l'han permès fer un salt qualitatiu. Dissabte va finalitzar la temporada amb un top 30 a la Copa del Món de València. Malgrat la pandèmia, aquesta ha estat una gran temporada pel castellfollitenc, aconseguint un top 8 entre molts dels millors d'aquest esport a la Copa del Món de Cargo Vivari a la República Txeca. Jo crec que aquest any, encara que hagi sigut un any molt raro, he fet un salt de cares professional. La federació em té molt més en compte, he fet molt bones posicions i he competit amb els millors del món moltes competicions seguides i això et dona un punt d'experiència molt, molt gran. Quan li preguntes per la temporada que ve, Genís Grau visualitza participar definitivament a les World Series, la màxima competició d'aquest esport. Perquè pugui ser-hi regularment, necessita que la Federació Espanyola de Triatló certifiqui la 5a posició del rànquing estatal, tot mirant la classificació ITU. Ara mateix la lluita estaria amb el 6è, Roberto Sánchez Mantecón. En cas que no se li concedís la plaça directa, Grau podria ser seleccionat per aquelles World Series a les quals grans figures com Javier Gómez Noia o Mario Mola renunciessin a participar, quelcom molt probable tenint en compte que el 2021 és any olímpic. Jo crec que, des del meu punt de vista, jo tinc més punts i hauria d'estar jo dintre, però ja amb quina serà la decisió que farà la Federació Espanyola. Genís Grau ara descansarà 2 setmanes per tornar als 2 entrenaments a finals de desembre, tot mirant de reull l'inici de la nova temporada i les World Series al mes de març. També disponible en gasolina, dièsel o híbrid. Nou Ford Kuga des de 185 euros al mes. Garatge Central us ha ofert aquest espai. T'acompanyem en els moments més importants de la vida, millorant cobertures i serveis constantment. Treballem per garantir la millor resposta a la crisi. Avui arribem al tram final de l'edició mostrant-los la cara més solidària de la Fundació Hospital d'Olot. Els seus treballadors són els protagonistes d'un calendari que recapta fons per la Marató d'enguany. Tot el que reculli es destinarà a la investigació per la Covid-19.
Fa més d'una dècada que la Fundació Hospital d'Olot promou iniciatives per col·laborar amb la Marató de TV3. La situació sanitària fa impossible reeditar el playback que havien fet els últims anys i la comissió de la Marató de la Fundació ha hagut de buscar una alternativa. Així ha nascut el calendari solidari de l'hospital, que reuneix una dotzena d'imatges que els fotoperiodistes garrotxins Martí Alvesa i Ramon Buixó van fer durant la primera onada de la pandèmia en diferents àrees del centre garrotxí. Transmeten moments molt difícils que hem viscut tots i malauradament, doncs és les imatges de diferents serveis que hem estat fent el que hem pogut i que realment ens n'hem sortit, no? I que intentarem que continuï així durant tota aquesta pandèmia. Mm. Volíem que, o sigui, que tothom surti reflectit d'alguna manera, perquè realment ha estat una feina conjunta de molts serveis, no? S'han editat 2.000 unitats del calendari, que ja es pot comprar a un preu de 10 euros per internet, al web de l'hospital o als punts de venda del setmanari La Comarca. Enguany, tots els fons recaptats per la Marató de TV3 es destinaran a la recerca sobre la Covid-19. T'acompanyem en els moments més importants de la vida, millorant cobertures i serveis constantment. Treballem per garantir la millor resposta a la crisi sanitària. I arribem al final de l'edició fent una ullada a la previsió meteorològica. Com sempre, canvi de temps aquestes properes hores amb més núvols i algun ruixat al sud de la comarca. Ja demà dimecres tornarà el sol amb permís de la boira i de la humitat del matí. Pel que fa a la temperatura, ha de variar ben poc, amb matí ben fresc i tarda més confortable. En uns minuts el nostre company Luismi Pérez els amplia aquesta informació. Abans fem un últim repàs d'alguns dels titulars més destacats d'avui per si s'han perdut alguna de les informacions. L'alcalde de Sant Jaume de Llierca, Jordi Cargol, demana ajuda a la Generalitat per desencallar la ubicació de la futura planta de triatge comarcal. Aquest és un debat que fa més d'una dècada que dura i Cargol no descarta portar als tribunals el nou pla especial del Consell, el que exigeix que aturi els tràmits. Els tres instituts d'Olot van començar aquest dilluns la posada en funcionament del sistema híbrid per limitar la presència d'alumnes a les aules. L'estat actual de la pandèmia, lligat a les mesures, ha obligat ensenyament a prendre decisions sobre com impartir les classes als ensenyaments postobligatoris. De moment, l'Institut Montsecopa valora positivament la mesura. Les dades de la Fundació EMIS quantifiquen en 21.000 les persones que han entrat de forma controlada als Gorgs de les Planes d'Hostoles durant la temporada. L'Ajuntament es mostra satisfet de la regulació que han dut a terme i creuen que han aconseguit evitar la massificació d'altres anys. La Unió Esportiva Olot visita el Cornellà aquest dimecres en partit de Lliga. Raúl Garrido insisteix en la importància d'estar tranquils, tot i les situacions que genera la pandèmia, com el fet d'haver de jugar partits entre setmana, un missatge que vol que tinguin present no només l'equip, sinó tot el que envolta el club. Això és tot de moment. Recordin que poden seguir l'última hora a la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat i les xarxes socials d'Olot Televisió. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pellet, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil. Molt fàcil. I aquesta setmana destaquem... Hola, què tal? Bon dimarts. Temps tranquil, el de les últimes hores, que avui tindrà una petita interrupció. Al llarg d'aquesta tarda, una situació un palet més regirada en forma d'alguns nuvolots, però en canvi, a partir de demà, una altra vegada, l'anticicló se'ns tira a sobre. Núvols molt fotogènics, per altra banda, els que hem tingut les últimes hores i dies. Per exemple, aquests espectaculars cirrus espissatus que podia fotografiar en Ramon Calvet des de la Moixina. A més, també trossos de cel completament blau i molt radiant. De moment, aquesta tarda, aquest cel blau serà més car de veure perquè els núvols aniran creixent i fins i tot acabaran
acabaran deixant algun ruixadet, sobretot cap al sud de la comarca, molt especialment ja cap a tocar del Puig de Calm, també cap a la Vall d'Hostoles, és on esperem algun ram. Poca cosa, no esperem grans tempestes, quan més cap a l'Alta Garrotxa o cap a la Mare de Déu del Món, més estones de clarianes. I la tarda, en qualsevol cas, força agradable, mentre faci sol. Pel que fa demà, un temps força tranquil. No tindrem pluges. Al matí, molta boira, això sí, molta boirina, mala visibilitat, molta humitat i ambient fresquet, i demà a la tarda temps força més serè i només amb alguna pinzellada de núvol prim, molt poc destacable. Demà la temperatura més o menys com la d'avui. Al matí despertarem al voltant dels 5 graus a Olot, per exemple, també 5 graus a la Vall de Bianya, 6 graus a Santa Pau, i en canvi les màximes de la tarda seran força agradables. Arribarem als 17 graus a Montagut, per exemple, 16 graus cap a Olot, 15 graus, entre d'altres municipis, a les Planes d'Hostoles. A la resta de la demarcació, demà també temps tranquil, despertarem amb molta boira a la Plana de Vic, també a gran part de la Vall del Ter, i en canvi la tarda de dimecres acabarà sent molt més assolellada i molt més suau, amb un palet de tramuntaneta cap a l'Alt Empordà. I la massa de previsió que porta tranquil·litat, en vista el dijous i el divendres. Només núvols prims, núvols deixant el sol tèrbol durant molts moments, però núvols fotogènics. Per tant, els propers dies, càmeres de fotos preparades i temperatures sense grans canvis. Les tardes molt agradables, les nits s'aniran fent cada dia una mica més fredes. I núvols també fotogènics enmig d'un panorama força radiant, el que podia fotografiar des del barri de les Fonts, en Gabriel Plana, i quatre núvols també per decorar el cel, però amb molt bona visibilitat, des del Puig del Bassegoda, fotografia que ens envia en Carles Pujolà. Aquesta tarda remarquem núvols més gruixuts, però demà se'n tornem-hi amb el sol. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pellet, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil. Molt fàcil. I aquesta setmana destaquem